Ei, què passa, noves ments brillants? Avui parlem d'una cosa que sona superformal i potser una mica avorrida quan en parla el profe. La comprensió lectora. Però relaxa't, que això t'ho explico com si fos un videojoc. Sí, va per nivells i tu seràs el protagonista. Comprendre un text és construir nous significats a partir del coneixement previ que tenim aquí quan ens relacionem amb un text. O sigui, és agafar allò que ja saps i donar-li una evolució Pokémon amb el que llegeixes. I per això anem per nivells. Si no els coneixes, game over. El primer pas és per a bebès Pokémons, però fonamental, donar una ullada al text com un detectiu. Aquí no llegim paraules encara, només observem les pistes visuals i els elements que ens ajuden a organitzar la lectura. Mira això, les il·lustracions, gràfics i esquemes ens donen idees. La tipografia i els colors destaquen parts importants. El títol ja t'avança de què va la cosa. L'índex i el pròleg són com la pantalla inicial del joc, et preparen per al que vindrà. És literalment com llegir les instruccions abans de començar una missió. Si no ho fas, et pots perdre informació valuosa. Ara sí, entrem en el joc. Llegir el text. Però atenció, perquè el primer que has de fer és detectar les paraules rares. Ja saps, aquelles que veus i penses. Què és això? Un conjur màgic? Per exemple, Adesiara, Moixaina... What? Abans d'entrar en pànic, agafa un diccionari o Google, que vivim en el segle XXI, i descobreix què volen dir. Així, no només entens el text literalment, sinó que també t'assegures de no saltar-te cap detall important. És com tenir totes les teves eines a punt abans d'entrar en una batalla. Sense això, és impossible guanyar la partida. Així que ja ho saps. Si vols guanyar la partida de la comprensió lectora, comença per la prelectura i després passa a la lectura comprensiva. Una ullada atenta, caçar paraules desconegudes i anar sumant punts al teu cervell. Per cert, al pròxim vídeo passem al nivell 3. Sí, perquè hi ha més nivells. Si no, seria molt avorrit, oi? Ens veiem allà, cracs!